El Palma Futsal ha presentat avui la tercera edició del torneig de Nadal, que es disputarà al Calvià el proper dia 26 de desembre. Hi haurà dos triangulars, un en categoria cadet i un altre que enfrontarà el primer equip del Palma Futsal, el seu juvenil i el Son Ferrer Atlètic. Tot a benefici d'AEA Solidària. Després d'aquesta presentació, el club ha volgut fer el tradicional brindis de Nadal. Enrere queda un any 2016 que serà difícil d'oblidar. Ja ha estat un any que ni ho haguessin somiat, no? Perquè han aconseguit arribar a una final de la Copa del Rei, han aconseguit arribar a unes semifinals i quasi rossant la final de la Lliga. I bueno, jo crec que ja ha estat un any a nivell esportiu molt bo. I bé, i ara se tracta de seguir endavant, és a dir, no mos aturam, hem de seguir creixent.